Hola, Òscar, què tal? Aquí al mig. Bon dia. Un parell de qüestions. La primera, sobre la no arribada al final de cap futbolista, preguntar-te per quins motius no arriba ningú, si perquè m'ha considerat el Javier i vosaltres que no feia falta, per un tema econòmic o per quin motiu. Hola, bon dia a tots. Bé, sobre aquesta qüestió, tots sabem les limitacions que tenim avui en dia i una possible incorporació hauria vingut en el cas de que primer hi hagués alguna sortida. Evidentment, la sortida que podia haver depenia molt del Tiaví i en aquest cas es va demorar moltíssim. A mesura que passen els dies vas fent una mena de filtració de tot el que tens analitzat i quan passen tots aquests dies, evidentment, vas perdent opcions, però des del moment que vam saber un dia abans que la possible marxa del Tiaví es podia donar en les següents hores, nosaltres teníem 3 opcions molt interessants dins dels nostres recursos i el que va succeir en aquest cas va ser una demora del propietari del jugador i del club d'origen que no va permetre aquesta possible incorporació i també afegeixo que aquella mateixa nit hi havia 3 executius del club més el president esperant el transfer. I la segona pregunta, s'està parlant molt del futur del míster, de Javier Aguirre, de si marxa, de si no marxa. Volia saber si heu parlat ja amb ell i quina és la postura de la direcció esportiva. Bé, ara no és el moment de parlar sobre el futur de l'entrenador. Com ja sabeu, la temporada anterior es va decidir al final i en aquesta, amb dues parts, hem decidit fer el mateix. Torn pel Quique. Bon dia, Òscar. Bon dia. Al fil del que et preguntarà l'Àlex, i ja sé que no és el moment, però és a dir, ara la teva feina és pensar jugadors per la propera temporada, planificar alguna renovació, perquè clar, si tampoc sabeu quin entrenador tindreu, no sé quin és el timing ara que s'escull per la teva feina. Bé, hi ha moltíssima feina a l'àrea esportiva. Hi ha molts protocols, hi ha moltes línies d'actuació, hi ha molt de creixement intern, està clar que hi ha la composició de la plantilla de l'any vinent, però nosaltres com a responsabilitat i funcionalitat el que intentem, com la temporada anterior, és intentar fer una plantilla el més equilibrada possible en benefici de l'Espanyol. Ahir ens va dir el Mattioni que ell encara està intentant buscar una sortida perquè el mercat del Brasil acaba d'aquí a unes setmanes, em sembla. Hi ha aquesta possibilitat? Se li valorarà l'esforç d'almenys intentar buscar una sortida per obrir-li la porta de sortida o no? Doncs sí, és veritat que el Mattioni té una molt bona predisposició per sortir, per anar cedit, per disputar minuts, per créixer, per competir i nosaltres com a Espanyol li estem intentant donar les màximes facilitats possibles. Primer et volia preguntar una miqueta com si has pogut parlar amb el Javier amb el sentit de com s'ha quedat una mica després que no li hagi arribat cap reforç, perquè ell ja va dir que tenia la promesa d'un. Doncs sí, parlem pràcticament diàriament i el Javier és una persona molt positiva i està clar que ens hagués agradat fer aquesta incorporació, però pel que he comentat abans no va ser possible i el que hem de fer és pensar en el capítol següent i no pensar ja en el capítol anterior. I després preguntar-te una miqueta a nivell personal com vas viure l'últim dia de mercat, tenint en compte una mica, imagino, l'estrès que hi ha i a més que tenies un compromís en un altre lloc, no? Sí, bé, d'entrada amb molt d'equilibri emocional perquè són dates amb certa bogeria, però sí que m'agradaria comentar que el treball nosaltres és diari, no depèn d'un dia concret, és diari i nosaltres l'opció que vam decidir executar de manera definitiva l'últim dia, perquè és quan el Tiaví semblava ser que podia marxar, ja la teníem parlada feia 20 dies
inclús ho teníem per escrit, no? Aleshores ho vam portar amb molta confidencialitat, amb molta normalitat. L'entrenador va ser copartícip també de la decisió i ens va faltar doncs, el que no depèn de nosaltres. Dues Bon dia. preguntes. La primera és que Aguirre, després del partit contra el Betis, va dir una frase que, que els rivals en la lluita per la permanència, molts o gairebé tots s'han reforçat. Això com ho interpreteu vosaltres? Bé, és una mica la veritat, no? Hi ha molts equips que s'han reforçat excepte 4, però el reforçar-se no és proporcional a millorar la classificació. Si ens remuntem a la temporada anterior, doncs hi ha equips que es van reforçar amb 5 fitxatges i van acabar baixant a segona divisió i hi ha d'altres equips que no es van reforçar i van millorar la segona volta. El que tenim molt clar, o el que m'agradaria deixar ben clar avui aquí, és que tenim una plantilla amb la qual hi ha molta confiança, creiem que és equilibrada, evidentment sabem quines debilitats i quines fortaleses té, i en el meu cas estic contentíssim amb els jugadors, amb el cos tècnic que tenim avui en dia. Arrel una miqueta del cos tècnic, Javier Aguirre s'ha mostrat a les últimes rodes de premsa, si més no, més seriós del que ens té habitualment acostumats. Tu que parles diàriament amb ell ens diu que està bé de salut i aquí deixa la frase. No sé si depèn d'un tema esportiu, depèn d'un tema personal o simplement depèn d'ell. Jo la veritat que no ho percebo d'aquesta manera. Gairebé m'atreviria a dir que des del primer dia tenim la mateixa relació o inclús millor, perquè el vincle afectiu i el vincle emocional doncs, està present diàriament i en aquest cas la comunicació és molt àgil, molt fluida i jo sempre el veig més o menys igual. Roman, després Francesc. Hola, Òscar. Hola. Voldria que em fessis una valoració d'aquest primer tram de temporada fins avui, de com has vist l'equip. Molt bé, doncs mireu, nosaltres a la direcció esportiva, el que deien el Quique, no? Tenim moltíssima feina i si no ens la busquem. No? A la jornada 4 o 5 vam fer una anàlisi de tots els jugadors i de totes les plantilles, equips de la primera lliga espanyola. I vam arribar a la conclusió que hi havia 8 equips superiors a l'Espanyol i els altres 12 que més o menys podem tenir un nivell similar, alguns amb detalls millors i altres amb menys bons, però en definitiva 8 equips superiors. I de fet, doncs, el primer tram de la Lliga, doncs, l'equip s'ha mantingut en places 8è, 9è, 10è, 11è i a més ha arribat a quarts de final de la Copa del Rei, amb la qual doncs, estem satisfets, però això no vol dir que no vulguem ser una mica buscar reptes millors, perquè d'això es tracta, no? De superar-se cada dia. I en aquest sentit, doncs, la veritat que contents, però intentem cada dia millorar i ser millors. Hola, Òscar, bon dia. A tal efecte, bon dia. Justament el que anaves apuntant ara mateix, sembla que hi ha una espècie de larvat debat sobre els objectius. Ningú, per exemple, doncs, l'entrenador em fa una mica d'esment cada vegada que en parla, a vegades fins i tot quan no se li pregunta sobre el tema, sobre els objectius, que és la permanència. Sembla que, com si estiguessin apuntant des d'altres bandes altres objectius. Tal com ha quedat la plantilla, es pot afirmar que aquest és l'objectiu evidentment prioritari, però en qualsevol cas pel que estem apostant ara mateix? Bé, afegint la resposta del Roman, sí que és veritat que a l'haver hagut un període obert de fitxatges i de baixes, hem de tornar a fer aquesta valoració de com queden tots els equips i sí que m'agradaria dir que l'objectiu per mi primordial i normal i bàsic és continuar a primera divisió. A partir de quan ho aconsegueixis, perquè hi ha un número determinat de punts que s'han d'assolir el més aviat possible, llavors podràs plantejar-te altres reptes. I dit això, quan em referia que hi ha 8 equips superiors, doncs l'Espanyol també és veritat que a la primera volta ha estat capaç de guanyar a 4 equips d'aquests i amb els altres 4 perdre per la mínima, amb la qual cosa l'equip ha estat competitiu i això ens agrada, tot i que ens agradaria mantenir més la regularitat. Òscar, parlaves que aquest jugador del mercat d'hivern que gairebé el teníeu ja lligat, podria arribar la pròxima temporada? El teniu aparaulat o no?
A veure, és un jugador que ens agradava dins de les possibilitats que teníem avui, fa 3 dies, fa 4 dies. Després tot flueix, tot canvia i t'has d'adaptar a les circumstàncies. Desconeixem quin serà el valor en el mercat que tindrà ara, desconeixem quines possibilitats tindrem reals per fer una possible incorporació. Ara tot canvia una mica, però és un jugador evidentment interessant que l'hem posat una mica a l'aparador. I a hores d'ara, que parlaves de la feina que feu a la secretaria tècnica, a part de jugadors, teniu tècnics, entrenadors a la bossa de treball? Bé, nosaltres la nostra responsabilitat és conèixer, saber com treballen entrenadors, preparadors físics, segons entrenadors, jugadors, i forma part de la nostra feina. Insisteixo que a dia d'avui estem contentíssims amb el cos tècnic del primer equip i amb la plantilla també, amb tots els jugadors. Quina és la teva valoració sobre el que s'ha de fer amb John Córdoba, per si el club se'l pot quedar o negociar o tornar-se-la a quedar una temporada més, s'ha dit? Bé, doncs el John Córdoba, en principi, jo reconec que venia a tenir un rol de jugador explosiu, amb potencial, que ens aportés alguna cosa diferent a la part ofensiva de l'equip, però amb el seu treball diari s'ha anat guanyant molta confiança, inclús ha rendit partits a nivell alt, però és veritat que encara és molt jove i necessita anar-se curtint. Evidentment és un jugador que estem intentant tractar el millor possible perquè tant ell com nosaltres puguem arribar a un possible acord de continuïtat. En qualitat de cedit o de... Dependrà de les possibilitats del club. Molt bé. I la segona, última per mi, parlem molt de l'Aguirre, et preguntem molt, jo et pregunto per tu, com estàs tu d'ànims i si el desgastes molt o vamos, estàs encantat? Bé, doncs, primer t'agraeixo la pregunta. La meva actitud envers el dia a dia és 100% total, compromès, responsable, professional, créixer, millorar, superar-me, mai en tinc prou. I és veritat que el dia a dia desgasta una mica, però a mi això em suposa un repte continu i diari. Aleshores, només puc estar agraït al meu equip de treball, a tota l'estructura del primer equip, als meus companys, als empleats, inclús a l'afició, haig d'estar superagraït perquè em sento molt ben tractat. Òscar, sabem que no ets amant de dir noms, però ara que l'operació no s'ha fet, aquest nom que estava en boca una mica de tothom, el davanter Montenegro, aquest jove, era l'escollit? Sí, era l'escollit a l'últim dia. És veritat que durant el mes de gener fluctua molt els noms i nosaltres si vam començar amb una llista de 45-46 jugadors a principis de gener, que ja ho teníem tot analitzat, per dir-ho d'alguna manera, a mesura que passen els dies et van caient les opcions i vam arribar al penúltim dia amb 3 opcions que les vam anomenar. Una era la difícil, l'altra la econòmica i l'altra una mica més cara, però dins d'uns números assequibles pel club. David. Bon dia, Òscar. Bon dia. Jo et volia preguntar sobre la renovació del Quico Casilla. Ell va dir l'altre dia que estàveu molt a prop, si ens ho pots confirmar, si és així. Molt bé. Mira, això m'agraden molt aquestes preguntes perquè així puc definir una mica la meva responsabilitat. El que són les negociacions, jo les inicio, les desenvolupo segons el jugador que és, però mai les acabo, mai. Aleshores, jo sobre el Quico Casilla t'haig de dir que l'he iniciat i l'he desenvolupat fa molt de temps, però jo no la finalitzo, perquè desconec els números que disposa el club i de més. Dues coses seguint amb això, Òscar. Amb el tema del Víctor Sánchez és el mateix? Sí, també és el mateix. L'ha iniciat, l'ha desenvolupat, ara està en una fase pràcticament final, que això no vol dir
que s'arribi a un acord aviat, ho desconec. Sé que o entenc que el club està fent tot el possible, però jo ja l'he iniciat i l'he desenvolupat. I iniciaràs aviat converses pel Sergio García? Sí. Una altra pregunta que et volia fer. L'entrenador va parlar públicament del Manucho. Va ser una opció real que va existir o va ser inaccessible? No és possible perquè és un jugador que té contracte fins al juny del 2014. Nosaltres, com us deia abans, doncs, contínuament fem anar la comunicació amb altres directors esportius, amb representants, amb contactes, i el Manucho en cap moment era possible. El que passa que a l'entrenador, doncs, quan es refereix a aquest jugador, és una mica un estil de jugador que li agradaria tenir. Sí, bon dia, Òscar. Bon dia. Acabes de dir que Manucho té contracte fins al juny de 2014, és a dir, aquest any. Per tant, és una opció pel proper mercat d'estiu? A veure, no m'agradaria dir sí perquè no és així, sinó que tots els jugadors que acaben al juny del 2014 poden ser opcions per l'Espanyol. El que l'Espanyol avui en dia no és factible o és molt difícil que pugui fer és pagar un traspàs. Aleshores hem de buscar jugadors que s'adaptin a un perfil esportiu i econòmic de l'actualitat del club o de la realitat del club. Hola, buenos días. Buenos días. ¿Nos podría explicar las condiciones de la salida de Thierry, si es un traspaso, si es una cesión con opción de compra, si es simplemente una cesión limpia? Bien, esto yo creo que quizás sería mejor que te lo explicaran los dirigentes, pero yo por lo que me han transmitido es una cesión y en teoría en junio debería volver al equipo. Lo que pasa que sé que se está valorando incluso algo más que una cesión o un posible traspaso, pero ahora en este momento sería una cesión y vuelta a la temporada siguiente al Español. Sí. Una curiosidad, ¿la rueda de prensa que está ofreciendo ha sido una petición suya o se la ha pedido el club que la haga? La rueda de prensa que estoy haciendo la he decidido yo. Ayer llamé a Xavi y le comenté que me gustaría hacerla. Creo que es necesaria e incluso prefería repasar la actualidad deportiva del Español. Me hubiera gustado hacer una en el mes de septiembre también, pero por las circunstancias no se pudo dar. Y hoy estoy abierto a responder cualquier pregunta que sea de la actualidad deportiva del Español. Dos cuestiones más, si no hay más preguntas. ¿Las deficientes relaciones entre entrenador y presidente pueden perjudicar la trayectoria del equipo? Si no hay una relación fluida entre las personas, lo que tenemos que hacer es hablarlo y por el bien de la institución. Desconozco cuáles pueden ser las relaciones entre otras personas, yo solo puedo añadir que mi relación es muy buena con ambos. Y la última. ¿Le extraña lo enrarecido que se ha vuelto el ambiente en las últimas jornadas alrededor del equipo? Bueno, si es una cuestión del ambiente, lo que es la masa social, el socio, simpatizante y demás, bueno, no me extraña. Simplemente hay que entender que cada uno tiene su opinión. Sí que es verdad que la crítica sistemática negativa pues ayuda menos, pero el vestuario, que vuelvo a reiterar, es un vestuario muy agradable, de muy buenas personas, de lo cual me alegro que el Español tenga este tipo de activo, pues la verdad es que están muy unidos y espero que no les influya negativamente. Perdón, se me quedaba una. Antes ha dicho que ha hecho un análisis de la plantilla después de la primera vuelta. Hay jugadores que llegaron aquí con un cartel de jugadores para ser importantes dentro del equipo de Javier Aguirre. ¿Le sorprende el poco rendimiento que están ofreciendo o el poco uso que están teniendo? Estamos hablando de Pizzi, estamos hablando de otros jugadores que llegaron aquí con cierto cartel y que su rendimiento o sus oportunidades no están saliendo a la luz como se esperaba. Bien, el entrenador gestiona un vestuario, prepara los entrenamientos para hacer mejoras individuales y colectivas del equipo, afronta los partidos para competir al máximo y hace las alineaciones. En un grupo de 24 y en este momento de 22,
pues no es nada fácil. Hay jugadores que tienen mucha más confianza, otros que tienen menos, pero lo que está claro es que los jugadores cuando tienen su oportunidad la tienen que aprovechar. Hay jugadores pues que ellos son conscientes y hacen autocrítica de que pueden aún dar mejor prestación, mejor rendimiento al Español, y otros en cambio pues que con la confianza del entrenador pues han rendido incluso por encima de las posibilidades que ellos creían.